every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Els joves. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid to live, love. There's a song to be sung, 'cause we may not be the young ones very long. Emoció. Manel, vinga, posa-la damunt la nevera. Corre, Mike, que està a punt d'arribar. Cap allà, no, cap aquí, a la nevera. Aquí, posa-la damunt. Ràpid, ràpid. Oh, perfecte. Ja, com la tapa, amiga. Sí, ja ho he notat. Aquesta tele és del Mike, home. Què et sembla, Mike? Molt endreçat, eh? Una feina ben feta. Tenint en compte que ha suposat 16 hores seguides de treball feixuc sense ajuda de certes persones que no anomenaré, o sigui, el Vivian i el Neil. M'has fallit, Rick. Vols callar, Neil? No podries deixar de parlar per variar? La teva xerrera entrebancant la feina tota la tarda. Està bé, no està malament. Gens malament. Ei. Què hi ha a l'alfombra? Vivian. Sí, això li tocava al Vivian, l'alfombra i la sangria. Ha dit que només li tocaven 2 coses perquè només té 2 amics, ja veus. No despenges, això. En té la tira d'amics. Ah, sí, però es veu que no n'hi ha cap que li agradi. I és per això que tu no has fotut ni brot. Perquè tu tampoc no en tens cap d'amic. Això és mentida, tu saps que tinc un amic. Vols dir? I tant, i el podreu conèixer perquè vindrà aquí d'un moment a l'altre. Doncs que s'espavili si no es vol perdre la festa. Comença tot d'aquí 15 minuts. Sincronitzem. 15 minuts? Què passa amb el Vivian? Encara ha de fer la seva part. Ja sóc aquí! Bravo! Trobava que l'aspiradora tenia un aspecte sospitós i l'he arreglat una mica. Està molt bé, Vivian. Però podia haver estat molt malament. Depèn des d'on ho miris, suposo. Malament si ets un tros de porqueria. Però vaja, aquí ho és. Què? M'engego? Seria la postura més raonable, penso. Però quina passada! Heu vist? No hi ha qui netegi millor. Ni malàs. Has destrossat una considerable part del terra. Netejat, Michael, netejat. Això és afinar massa. No cal dir que aquesta aspiradora s'ho empassa tot. I no vull dir que se l'enganya fàcilment. Sí, realment xucla bé. Para-la, Vivian, para-la. Sembla que ja ha parat. El sac deu estar ple. No és estrany. Vaig a buidar-la. Hola. Uau, Neil, quin flipe, tio. No ens veiem des del diumenge per la pau. Com va tot, tio? Mira, tu, no m'ho esperava, però m'acaba de segrestar una aspiradora totalment descontrolada. Però, a part d'això, bastant depre, de fet. Encarna. Sí, males vibracions. No teniu res decent per menjar? Neil, qui és això? Què està fent? Doncs aquest és en Neil, Rick Neil. Ei, no el posis neu. És un hippie, oi? Sí. Ja li pots dir que desaparegui del mapa. Això no és un alberg. Ai, Neil, les meves poc adequades defenses psíquiques s'estan enfonsant. Escolta'm, digue-li que es fongui, no ho suporto. Ah, això és pitjor que el meu aniversari. Em busques a mi? Ei, Humphrey, el cos et demana marxa? 10 centaus per un cafè em salvarien la vida. Pren-te una copa amb mi. T'ajudarà a oblidar. M'han recollit els policies més d'un cop en els meus dies. Em formen per unes hores i diuen que et deixaran ben torrat. M'han tret la pell de viu en viu, m'han fet puré i m'han tallat en ganivets. O haig de reprendre el vol o vam...
La BBC adverteix a tots els nens petits que tancar les persones dins les neveres velles és una bestiesa ben grossa. Has desintegrat el meu únic amic, està clar, tio. No és veritat. Vivian, això és la versió domèstica d'un forat negre. No la posis en marxa. Ja, però, Michael... No la posis en marxa. Pallús. Com t'ha anat, amor meu? Ha sigut elèctric. No et mengis els cornflakes, només n'hi ha un per cap. Tu ni has començat a fer els canapés de llenties. Ah, sí, parlant de llenties. És veritat que jo vaig tenir la idea, però només he trobat escuradents de fusta i no crec que sigui just que tots aquests arbres hagin de morir només per la nostra festa. Oh, i suposo que ho trobes guai del Paraguai que uns quants centenars d'estudiants es morin de fam perquè tu no et rota complir la teva part, Nil? Però hi ha quantitats de crema de henna, Rick. Només són les 7:20. Jo no conec ningú amb tan poca classe. Doncs no pot ser cap amic meu perquè ja és aquí, en algun lloc. Oh, reina santíssima! Si és un dels amics de medicina del PIB, li ensenyo on és la porta ja! Doncs jo diria que ja ho poden veure, Rick. Oh, Nil, però que graciós que ets! Hola, m'ha enviat Déu i us diu que... Déu meu, treu-me el dolor! Deixa'm entrar! Ai, és un miracle! Fa un segon jo era una inútil mutilada, però ara puc saltar i córrer i ballar! Gràcies, Déu! Gràcies, bon Jesuset! Escolti, què vol vostè? M'envia l'arcàngel Gabriel. Sí, el de les ales d'immaculada neu i ulls de flama. Porto bones noves per la humanitat. Ho sento, però s'ha equivocat. Jo no crec en Déu. Doncs com és que sap com es diu, Set Ciències? Penitència! Penediu-vos tothom, excepte Jesús. No vull dir pas tothom excepte Jesús. Vull dir que accepteu Jesús a la vostra vida i que us penediu també. Has dit sí, hippie? Ai, jo és que faig ioga, Oh, mira, germà, pregarem junts. Escolti! Vol fer el favor d'anar-se'n? Si haguéssim volgut que vostè entrés, li hauríem donat una pista com ara... Oh, benvinguda, Cristiana, per què no entres? Però no ho hem fet, oi que no? Així doncs, per què no fots el camp d'una vegada? No, gràcies. Em penso asseure aquí mateix fins que ens hàgim salvat tots. No em miris a mi, Nil, jo sóc agnòstic. Penitència, penitència! El dia del judici s'acosta. El dia del judici? Què, em donaran un premi? Satànic! No, ni romàntic. Penitència, penitència! D'acord, faré penitència. Què et sembla si tu, jo i l'Esperit Sant anem a dalt a examinar més a fons les taques morals? Això trencarà el gel. Heus aquí, l'il·luminable. Hola! Aquest és el moment de preocupar-se. Sí, més aviat. Vegeu. Vegeu. Contempleu. Aragomador i els 4 cavallers de l'Apocalipsi. La fam, la pesta, la mort i l'altre. És una gavina, allò? Fam, aquesta gavina és una gavina. No, pesta, és un gos. Què, un gos volador? Una catapulta, potser. La catapulta vola? Mort de fam. On és la novetat? Tecnologia miniaturitzada. Què? Tecnologia miniaturitzada. És relativament nova, no et sembla? No hi ha res tan avorrit com esperar l'apocalipsi. Bé, tret d'aquella pel·lícula. Quina pel·lícula? Chitty Chitty Bang sí, Bang. clar. Que avorrida que era. Quin avorriment. Déu meu, quin avorriment. Una partida d'escrava amb algú? No, ara no. Deixa-la allà amb els altres, sisplau.
vegades Déu arriba a ser tan poc creatiu. Esclar, està preocupat pel seu fill. Per què? No és cristià renascut d'aquells? Una partideta d'Scrabble mort? Mort. Vols fer una partida d'Scrabble? És mort. Jo em moriré aviat si no aconsegueixo res per menjar, que podria ser un sandvitx. Heu vist això? He vist un grup de mida mitjana de gent que corria esbojarradament alçant els braços i xisclant. 20 dotzenes de bous han passat més d'un any en el mateix camp. És absolutament típic, això! Falten 5 minuts per la festa més transcendental de la meva vida i un sandvitx a gana d'esbutxar mig a casa. Bé, almenys si tem alguna cosa per menjar, ja. Ai, ai! Què? Ai, carn. Escolta, Nil, val més que endrecis tot això abans que arribin els primers convidats o tindràs problemes. Ja tens problemes. Què caram sou vosaltres? Ah, hola, Rick. Hem vingut per la festa. Doncs és una mica d'hora, no? Encara falten 5 minuts perquè comenci. Recordo perfectament haver-vos dit a 7:15. Em voleu dir mentider? Si vols, anem al pub. Si vull aneu al pub, fixa't que dius, au, foteu al camp, aneu al pub. Em pensava que éreu els meus amics. Va, vinga, només són 5 minuts. Només són 5 minuts, només són 5 minuts. Això explica-li a Jesse Owens! Owens, només són 5 minuts. Ah, sí? Que interessant. Hola, viu aquí el Mike? Sí, En Mike és un dels membres de la comuna, sí. Perfecte. Suposo que voldreu passar per aneu possessió de la casa, va. Fa una mica de pudor, oi? Sí, fa olor d'urinari. De què? Ei, un moment! Us faria res seure per aquí fins que tot estigui a punt? Els dissenyadors de cadires italians són terriblement atrevits avui dia. Sí, sembla un sandvitx. Què nassos et penses que fas, eh? Només... Deixa de fer això, vols? Només falten 3 minuts. Què et passa? Ets un alcohòlic o què? No. Qualsevol pensaria que això és un camp de refugiats. Oh, senyor, vosaltres tots quiets aquí, molt bé, que ningú es mogui. Hola, ties! Sense fer res de mal! Voleu veure quantes flexions puc fer? És un... Olla! Hola, doctor Morrison. Pensava que no tindríem el gust de veure't. Gràcies. Fa temps que volia parlar amb tu de Trotsky. Mira, m'he comprat uns pantalons com els que tu tens. Són fantàstics, oi? Ja. I ets aquí amb aquests cabells, oh. Va, passa, com has vingut? He vingut amb el cotxe. Fantàstic! Coneixes tothom? Et porto una copa, per favor? Sí, una cervesa. Una cervesa, perfecte. Copa baixa? Hola, Geoff. Hola, Sue. Hola. Jim Morrison, Sociologia. Ei, que no preneu res? Ja ens agradaria, ja, però la festa no ha començat encara. Rick, encara no ha començat la festa? Sí, i tant que ha començat. Nois, no sé què us passa a vosaltres. Ara no voleu veure? Ara voleu veure? Per favor. Realment us falta un bull. Té, aquí n'hi ha per tothom. El Vivian també viu aquí. Hola, Vivian, què fas? Calla ja, tia! És increïble, que és com si jo fos una tia. Per cert, tots són ben rarets en aquesta casa. Saps què? Ahir la nit miràvem la tele plegats i era un programa que volíem veure, saps? I l'estàvem mirant i tot just a la meitat m'aixeco i l'apago. Un pirat! Un dia faig cada cosa, tu. Home, res relacionat amb la feina o així, esclar. El dimecres passat vam estar desperts fins la 1 de la matinada. Va, música pop, marxa! Algú li agrada la Human League? Ok!
La música està massa alta. Els veïns ja s'han queixat. I tu vés amb molt de compte, nano. Uau! Tanoques. Quin mal rotllo. Feixistes! Sí! M'encantaria fer-me policia! Colla, Vivian! Algú té un ros? Un què? Un cigarret. Sí. Oh, quina passada de bossa! És genial, no us sembla? Són aquí dins? Mira, és transparent. M'ha portat un regal. Què és? Per què serveix? Deixa-ho estar, que t'equivoques. No, no ho digueu. És un telescopi! És un telescopi amb un ratolí a dins! Quindam! Que Natal! Content d'haver vingut a la festa! Té una copa ratolí! Quindam! Oh, s'ha inflat tot? Vaig a buscar un clínex. No passa res, tot solucionat. Oh, n'hi ha tota una caixa aquí. Es diuen... Em sembla que tenen el lavabo. És aquesta hora, ja? Què va? Està espatllat. I les manetes giren superràpid. Només són 7:15. Mita el Mike. Mita no, però llegenda sí. Hola. Realment, les festes d'estudiants ja no són el que eren. Oh, uau! Això és un mal trip! Uf, què és això? Tabac o Pink Floyd? Fet de casa, mola, tio. A veure com funciona. És la porta, això? No, Nil, la porta és l'entrada. Doncs algú hauria de contestar, no? Bé, vaig a veure quina és la pregunta. Vaig a veure quina és la pregunta. Quina meravella. Ei, col·legui, què hi ha? Ei, ho sento, però no he portat beguda. En tenia, no, però me l'he beguda tota pel camí. Tommy Balowski, escolta, li vaig dir al teu cosí Jersey i ara t'ho dic a tu. Si vull problemes, crido a la policia. Au, perda't. Estic perdut, per això sóc aquí. No em podries deixar anar al lavabo, eh? No. Ja m'ho pensava, per això he pixat al jardí. Desapareix! Tu em coneixes. Sí, sí. Qui sóc? Ets tu. Ah, això mateix. Però a tu què t'importa? A mi res, però si busques bronca, el Nil és al menjador. M'estàs amenaçant? Busques les dents a la cistella? Sí. Aquí les tens. Segueix, col·lega. Fa hores que les busco. Sembla que ja comença la festa. Busco el meu rei. Tothom busca el seu, reina. Vine amb mi i ho farem junts. Per aquí, sisplau. Va, Nil! Escolteu-me tots! Se suposa que això és una festa! Voleu fer el favor de divertir-vos? Però si els micos han destrossat l'estèreo i no hi ha música. No hi ha música, una sabata! I els Rip-Rick en pànic, què? You gotta
Ja veig. Els pubs acaben de tancar, així que la resta de convidats està a punt d'arribar. Ei, nen, què vols saber, Prepara't per unes vibracions demencials. Ah, activista polític, Vinga, què és l'últim que has fet volar? Vaig fer volar un preservatiu al bar de la facultat. Va ser genial, tothom ho deia. Ei, tu! El dimarts que ve faré volar una lletera a Brixton. Sí, mola, productes làctics, qui en vol? Vull dir, un cotxe de la policia poca solta. Els gripes? Podrits. Sí. Aquests porcs que desallustren la seva imatge altrament immaculada. Mira, si els porcs volessin, Scotland Yard seria el tercer aeroport de Londres. Esclar. Ho tinc tot controlat. L'únic que em falta és un pla, una bomba i un còmplice ben decidit i despietat. T'hi apuntes? Has vessat la beguda? Ja, m'estava avorrint. Vols que te'n busqui una altra? Cinzana? Tot bé, tio, tot bé. Ei, saps què? Mira, aquí tinc guerra tatuat en aquesta mà. Sí? I tinc pau tatuat en aquesta altra. Guai. I tinc els germans Karamazov tatuat a l'espinada. Però ara aquest no es veu perquè porto la camisa, entens? Però no és desagradable? No, és de polièster i cotó. No, vull dir tatuar-se. No! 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 No, Déu et beneixi. No és molest, saps? És com si et fiquessin agulles candents sota la pell. Una vegada em vaig apuntar a la llista de compres a la mà. Allò sí que va ser una ximpleria total. Per què? Perquè era un dia de festa. Tu ets verge? No. No és per saber-ho, saps? Era més que res per ser ofensiu. Saps què vull dir? Vols que et remodeli la cara? Ei, Merli, què, tio? Té, home, envolta això amb els llavis. Gràcies, tio. Oh, això és la porta, val més que vagi. Continuem d'aquí un moment. Val, però et vindré a buscar, d'acord, Oh, no, si és la bòfia. Val més que... Hola. Mira, tio, sóc bastant amic del Norman. No, Dave. Del Norman no, com es diu? Dave. No, Keith, que és amic del Jerry. Keith, no, Jerry... Sí, això és. Vaja, més que un amic, de fet. Sóc el seu germà, això. Sí, jo també sóc el seu germà. Vam tenir un accident junts. No deus conèixer un tal Chopper Chan, no, oi? Chopper no, Janet. Gran Jan. Això. Sí, és el meu fill. La meva filla també. Esclar, per part de mare. De mare de qui? Ei, Mònica, què tal, tia? Com va això? Sí, val, parlem més tard. De que està perdent tacte. Em sembla que aquí no colem. Té pinta de hippie. Millor passem de tot, no? Sí. Vinga, ens deixes passar? O potser et cridem una ambulància? Bon dia, tu! Mal rotllo? Fatal. Va, prova aquest número, tio. Has vist això? Salut, Major Tom. Dic jo. Això és com el disc aquell del David Bowie. Qui? Vida a Mart? Sí, exacte. Ei, mira! Sembla que aquest vol ser heroi per un dia només.
Oh, no. Tenim dinamita? I tant que sí. Ei, aquest hippie deu estar realment fora de si. Ja, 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 ja. Feliç retorn. Doncs vinga, baixa ja. Què et passa? Tens cagarrines? No tinc cagarrines. Hi ha alguna cosa rara aquí baix. Ja era hora. S'agraeix, mestres. He estat aquí trebat des de finals del segle passat. Bona tarda. Em dic Philip, saps? I aquest és en Torcal. Sí, buscàvem la meva agulla de corbata que una àguila m'ha pres al vol mentre et dormia. Santa, sóc lliure! Què? Ah, no em vinguis amb històries de Santa Claus, nano. Talla ja. Fa moltíssim temps que sabem que no existeix. Què? Ja t'ho explico més tard. És que durant aquests últims 100 anys no ha existit. Estava atrapat aquí. Mira, Marco. Començo a estar fins als nassos de... Sí, desapareixes d'aquest terrat o he d'anar a buscar la farmaciola. No em pots parlar d'aquesta manera. Sóc un personatge de ficció molt respectat. Aquest vestit deu haver costat una fortuna. Gràcies, molt amable. Va ser un regal de la meva padrina. Ah, li agradaria que posés la mala pitrera del vestit. No, gràcies. De fet, és l'hora d'anar-me'n. La meva germanastra deu estar molt preocupada. Oh, no, queda't, bufona. Fem una altra copa. Només és mitjanit. Què? Cuca? Això no és res. La setmana passada vaig morrejar 2 noies. Mentider de merda. Ah, sí? I com és que no t'has quedat en estat? Doncs potser sí. Però m'és igual si ho estic. M'és igual si visc quan moro, col·lega. Tenia un amic i es va suïcidar pels diners de l'assegurança. Quan em va treure? Res, era tercers. Vinc de desembussar el ball. Oh, que fort. Però si és a casa teva, Vip. Ja, però és una festa o no? Ah, hola. Em dic Collins. Soc del comitè d'animació i m'agradaria saber si podeu... Hola, col·lega! Tot bé, amic meu? Tot bé? Mani? Tot bé, Que tu i jo contra el món, Els malparits ja els arreglarem, ja. Ei, vine aquí, vine. T'he de dir una cosa, tio. Entre tu i jo, saps? Em sembla que tinc vomitera. Tinc una idea genial. Per què no engeguem tots els extintors? Sí! No, alto, enrere! No tenim cap extintor. Hola, em dic Collins. Soc d'animació i l'assistent social m'ha encomanat que recopilés acudits per l'anuari d'aquest any. Sabeu cap bon acudit? És per fer caritat. Sí, aquest sí que és bo. Això és, tu i tu poseu-lo en aquesta llitera i poseu-li els peus al foc. Tu, porta'm el meu equip quirúrgic. Se m'ha acudit un nou superjoc per festes. Dissecció. Tu, quiet. Bisturí, ràpid. Baixa per la xemeneia, merdeta. Maleïts estudiants! Auxili! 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 Doneu-me una aspirina! Pep, tu no has vist la meva última nòvia, oi? Saps, la del vestit de luxe, perquè li he fet un regal. Jo què sé, som tan decadents. Howdy-do! Fatxa. Va, deuen ser els veïns. Calla ja, tros de bruixa! Déu meu. Què passa, res? Sí, no em cau gens bé la gent que de sobte em clava objectes poc esmolats a l'orella. Oh, sí, és terrible quan passa això. Sí, terrible. Potser t'agradaria ajudar-nos. Sí. A apallissar-te! Sí, esclar. Què? Mort el hippie! Som tots els delinqüents! Ei, no em pegueu, sóc un vegetarià, tio! Tot era un somni, només. Que fort.
Porta el City! No, és això, Johnny!